adequar la funcionalitat dels equipaments culturals a les necessitats de la ciutat o crear un premi literari de prestigi i econòmicament ben dotat són algunes de les propostes en matèria cultural de Terrassa en Comú Podem. En una trobada, la Coral de Prodis, la formació ha posat a debat, amb dues de les seves candidates a la llista més emblemàtiques, la cultura i la memòria històrica. Ens trobem amb mancats, per exemple, d'un premi a les lletres ben dotat, o ens trobem amb molts festivals que es divulguen poc, o ens trobem amb equipaments que podrien també tenir més importància de la que tenen, ja siguin teatrals o també de la música, com per exemple l'auditori. En l'acte, la candidata ha mostrat preocupació pel fort creixement de Terrassa, que la pot convertir en una ciutat dormitori. Una ciutat que, diu, es mou per inèrcia i que s'hauria de repensar. Mentrestant, s'ha de donar més suport a sectors que van a l'alça, com el del cinema i les tecnologies, o millorar serveis que caracteritzen la humanitat, com és el de la cura a les persones. Pel que fa a la memòria històrica, en Comú Podem aposta per a la millora de la recerca i la difusió dels resultats de tot el que fa referència al passat històric del país.